La sardana Carrer d'Avall ha estat la sardana guanyadora del concurs de composició i que durant l'any representarà la capitalitat de Balaguer com a ciutat de la sardana. La composició guanyadora portarà el nom a partir d'ara de Balaguer, capital de la sardana 2022. La guanyadora s'ha donat a conèixer durant la celebració del tradicional concert de Reis, celebrat aquest dijous al Teatre Municipal de Balaguer. El concert, amb la Bellpuig Cobla a la part musical, ha estat enregistrat en directe per posteriorment editar-lo en CD. L'acte s'ha dividit en dos parts, en què s'han interpretat 5 sardanes en cada una. Les 3 sardanes al concurs, Carrer d'Avall, Glòria del Castell Formós i Sardanes al Mercadal, durant la primera part. D'aquesta manera, el públic podia votar durant la mitja part en una de les urnes instal·lades. Així, un cop fet el recompte i acabat el concert, s'ha donat a conèixer el veredicte del jurat i de la votació popular. L'obra guanyadora ha rebut un premi en metàl·lic de 1.200 euros, mentre que les altres dues finalistes tindran un premi de 300 euros cadascuna. La sardana escollida pel públic assistent al concert ha rebut un premi de 200 euros. L'acte ha estat presentat per Jaume Marvà, president de l'Associació Balaguer Capital de la Sardana. Pel que fa al CD, en total seran 16 composicions, de les quals 10 formen part del concert i les altres 6 les enregistrarà un dia a banda a la Bellpuig Cobla, en solitari. L'Associació Balaguer Capital de la Sardana 2022 està ultimant els detalls de la imatge i continguts de l'enregistrament per tenir-lo a punt per a la proclamació de Balaguer com a capital de la Sardana, prevista pel dia 19 de març i que comptarà amb un concert amb Roger Mas i la Cobla Sant Jordi. Escoltem al president de l'Associació de Balaguer Capital de la Sardana i el guanyador del concurs. Estem molt contents perquè, malgrat la pandèmia, ha sigut un èxit de gent, per tant, no ha baixat respecte a la gent que ve normalment. És més, potser fins i tot hi havia més gent que els altres anys. He vist moltíssima gent de fora, d'arreu de les Terres de Ponent. Totes les sardanes s'han tocat superbé i hem felicitat a la Bellpuig Cobla, ha sigut un èxit. S'han estrenat 3 sardanes dedicades a Balaguer superdiferents. La primera, la sardana Sardanes al Mercadal, d'un compositor de Tarragona, el Joan Moliner. El segon premi sorprenent d'un xaval de 22 anys, el David, de fet jo no el coneixia, un noi de Gavà, del costat de Berga. I la tercera sardana, que a mi particularment em fa molta il·lusió, perquè és una manera de donar-li les gràcies al compositor, és el Dani Gasulla. Dani Gasulla ens va dedicar una sardana fa just ara 5 anys, dedicada al pont de Sant Miquel de Balaguer, i ara s'ha presentat al concurs. El jurat no sabia qui seria el guanyador, no sabia el nom dels compositors i casualment ha sigut la persona que ha quedat finalista i per tant ens fa molta il·lusió. Ara l'acabo de felicitar, ell està molt content. Sí, jo crec que era el màxim que podia esperar en aquest concurs, la veritat. Vaig posar un títol provisional del carrer d'Avall perquè no deixa de ser un carrer que fa cantonada, on va néixer el meu sogre precisament, perquè va néixer a la plaça Mercadal on hi havia l'antic cine Balaguer. I vaig pensar que un títol provisional podia ser molt bonic, el carrer d'Avall, i la veritat és que, clar, si això ja estava prou content d'haver sigut un dels finalistes, doncs guanyar ja és el màxim que podia esperar, i ara que la meva sardana porti el nom de Balaguer, a nivell de tot Catalunya, ara durant un any, doncs serà la sardana oficial de la capitalitat, i la veritat és que estic molt content, molt content. En l'acte d'entrega dels premis han participat, entre d'altres, la primera tinent d'alcalde de la Paeria de Balaguer, Esther Guarner, la presidenta de la Unió de Colles Sardanistes de Catalunya, Núria Escudé, i membres de l'Associació Balaguer Capital de la Sardana.